Hola a tots i a totes i molt bona vesprada. El meu nom és Vicent Miñana i sóc company de l'IES Francesc Ferrer i Guàrdia bé, en primer lloc espero que estigui anant bé la jornada de bones pràctiques que organitza el projecte Connectats, al qual aprofite per a saludar i donar-los les gràcies per deixar-nos formar part d'aquest projecte i de compartir-vos aquesta presentació i treball que hem fet en el nostre IES Francesc Ferrer i Guàrdia. Aquest projecte porta com a títol La salut de l'esquena en l'educació secundària i batxillerat, però també pot portar-se a terme tant en primària infantil com en cicles de formació professional, així com en la universitat. I com podeu veure, ahir més avall, doncs, podeu apreciar que s'ha portat a terme en centres d'educació infantil i primària com el Vicente Gaos, l'Angelina Carnicer, el Ramon Llull, també en l'IES Serra d'Irta, en Alcalá de Xivert, és a dir, que és un projecte que ja ha estat implementat en altres centres i esperem que servisca també per a altres noves comunitats educatives que estiguen interessades, d'acord? Per això estem avui així. És un projecte que naix des de la Facultat de Magisteri de la Universitat de València. Per això m'acompanya així en la presentació el meu company Manuel Montfort. I res, comentar-vos, com veieu així en aquesta primera presentació, que aquest projecte, com ja ha estat portat a terme en altres centres i demés, doncs no sols compta en el recolzament d'aquests centres i de la Generalitat Valenciana, que subvenciona a través del PIE, que és a través del projecte a través del qual doncs, sol normalment desenvolupar-se en els centres. També hem comptat, aquest projecte tracta de traspassar les aules i no quedar-se sols en l'IES, sinó que tracta de connectar també tota la comunitat educativa, famílies, comerços, en fi, tot l'entorn del centre. I per això podeu veure, per exemple, que així en la ciutat de València doncs, tenim també un conveni en el Departament de Salut del Clínic i la Malvarrosa, és a dir, en els equips d'atenció sanitària i pediatria, així com les biblioteques del barri i de més, d'acord? Bé, nosaltres sempre diem, no, que si t'atreveixes a ensenyar, pues, no has de deixar mai d'aprendre, no? Així podeu veure una fotografia de l'alumnat de secundària quan fa els estiraments en les classes per a evitar pues, aquestes dolències en la salut de l'esquena. I és que, bé, este és l'índex que anem a seguir ara ràpidament en aquests 5 minuts i comencem en la justificació. Per a justificar aquesta presentació, cal dir que les raons per les quals optem per aquest projecte, la salut de l'esquena en l'educació, és, en primer lloc, perquè creiem que l'escola és el lloc on s'han de promoure els canvis socials, no? Si pensem que en la societat cal solucionar algun problema, si ens planteja algun problema o algun repte, doncs és a través de l'educació on podem fomentar o promoure aquests canvis, no, per a tindre aquesta societat millor. No? Per altra banda, és important que el professorat es forme, es prepare, per tant, aquest projecte d'investigació doncs, millora els coneixements i sabers del professorat, que són l'eix principal per a poder després provocar aquests canvis a nivell social. Per altra banda, aquest projecte és un projecte d'investigació i entenem que l'educació ha d'estar lligada a la universitat i a la investigació. Per altra banda, les raons que es mouen són l'alta prevalència de persones que pateixen dolors d'esquena, en aquest cas estudiants, i que per tant són els que demanden que se'ls explique com funciona i com els afecta pues, el dia a dia a la seva esquena. No? I per altra banda, una raó molt important és que aquest projecte principalment es porta a terme a través de treballs per àmbits interdisciplinars o multinivell, d'acord? Com a element cohesionador, com ara veurem.
Aquestes diapositives vaig a passar-les molt ràpidament perquè no tenim temps, però hi ha moltíssima evidència científica que ens diu que els problemes de dolor d'esquena són molt elevats, com deia, i sobretot en adolescents. Així tenim un avís de la OMS que ens diu que dins dels trastorns musculoesquelètics el que més predomina és el dolor lumbar en la part baixa de l'esquena i que últimament se'l catalogava com una patologia, però més que una patologia és un símptoma i per tant la majoria de la població, en un 80% el pateix, no significa que siguin patològics, d'acord? És a dir, que pese a que la prevalència és molt elevada, demanava que no hi haguera una alarma de preocupació al respecte, sinó que són símptomes que apareixen i desapareixen i que poden cronificar-se, però que no hi ha que alertar-se, però sí que hi ha que tractar-los. Així tenim una revisió sistemàtica de més de 30 anys en la que ens diu que en termes d'anys viscuts amb discapacitat, les persones arrosseguen molts trastorns de dolors de cap, molts trastorns depressius i també dolor lumbar, d'acord? Aquí podem veure en un mapa com s'extén el dolor lumbar tant en països desarrollats com en vies de desenvolupament, d'acord? Per tant, és un problema molt seriós en l'etapa adulta com a adolescent. Concretament en els adolescents trobem una prevalència del voltant del 30-40%, d'acord? En tot el món. I com podeu veure ahí en aquesta columna, afecta sobretot el dolor d'esquena en la part baixa, no? En la zona lumbar, que és la que més pes arrossega. I entre altres coses, l'alumnat pateix perquè porta molta càrrega en les seves motxilles, però hi ha molts factors, com veurem a continuació. Com es veu en la pantalla, el dolor lumbar inespecífic augmenta amb l'edat i es diu que a partir dels 10-14 anys s'experimenta un augment significatiu, és a dir, que és a finals de la primària, a principis de la secundària, quan comencen ja a notar-se aquests dolors de manera significativa. Per tant, abans de que l'alumnat arribi a aquestes edats, és quan tindrien que fer un treball de prevenció i en aquestes edats reforçar-lo. D'acord? Per això la importància de desenvolupar aquest projecte en primària i sobretot en la secundària també. Així podem veure com hi ha estudis que evidencien que ja en la primària també hi ha problemes de dolor lumbar. Com a factors de risc tenim estos que presenta aquesta diapositiva i podem destacar l'edat, el sexe, entre ells, entre tots aquests que es mostren en la diapositiva, tenim factors de risc modificables, és a dir, aquells que a través de l'educació podem modificar o canviar, i altres que no són modificables, no? Com els que deia, l'edat, el sexe, l'altura, són factors que impliquen tindre més o menys dolor lumbar, però que no podrem fer res al respecte, d'acord? Perquè són fisiològics i genètics. Però, en canvi, això que està molt destacat, que és la postura sedent, que és un dels més evidenciats, podria ser un desencadenant de possibles dolors o malestars d'esquena, així com la falta d'esport o, per exemple, també factors psicosocials o psicològics, no? Com ara la depressió i demés. Per tant, en base a tots aquests factors, ens centrem en el projecte, en els continguts, en les intervencions pedagògiques per a tractar de minvar-los. Per últim, aquest projecte es basa en els determinants socials de la salut, és a dir, que com deia Dahlgren i Whitehead en el 92, per a que una societat siga més saludable no sols tenim que educar-la i tampoc tenim que fer exercici físic, que són els eixos principals d'aquest projecte del PIE, sinó que també hi ha molts altres factors que influeixen directament en la qualitat de vida d'una societat o d'una persona. Per tant, nosaltres intentarem atacar des de l'educació i l'exercici físic a aquests determinants de la salut, però que hi ha moltes més coses que afecten a la salut i volia deixar-ho clar en este gràfic. Els objectius és millorar els coneixements, actituds, valors, habilitats, competències i sobretot aplicar un model socioecològic, com ara podrem veure més endavant i explicaré.
Les fases d'este projecte es divideixen en 5, és a dir, és un projecte d'investigació que comença en una avaluació inicial i acaba en una avaluació final, és la mateixa, es passen uns qüestionaris, uns tests, i en una segona fase fem una sensibilització per tot el centre i tots els agents que participen. Perdó, aquesta seria la tercera fase perquè la segona és la formació del docent, que va desenvolupar la quarta fase, que s'anomena d'intervenció, i és on s'apliquen pues, este model interdisciplinar i multinivell per a conscienciar i millorar els coneixements de l'alumnat i que milloren els hàbits. En quant a la metodologia, és molt important destacar que utilitzem un model socioecològic, és a dir, treballem en 5 nivells, com podem veure. L'intrapersonal fa referència a que és l'alumne el protagonista i el que aprèn la majoria dels continguts, però després a nivell interpersonal tenim que les famílies també juguen un rol molt important, ja que tot el que s'aprèn a l'escola en relació als hàbits posturals ha d'estar reforçat en casa perquè si no, no seria del tot eficient, d'acord? I efectiu. Per altra banda, a nivell institucional intentem treballar de forma interdisciplinària, que totes les matèries i departaments estiguin implicats. A nivell de comunitat, traspassem les aules i treballem, com hem dit, en pediatria, en biblioteques, en fisioterapeutes, en els serveis de la comunitat que siguin interessats o famílies. I després, a nivell polític, doncs, intentem fer alguna jornada o difondre el treball que hem fet. Entre les metodologies destaca l'ABP, així com l'APS. I en quant als instruments, doncs, com havia dit, comptem amb molts instruments validats per a poder evidenciar que tot el que apliquem doncs, té una significància i una efectivitat. Pel que fa pel que fa al pla d'acció, a les activitats que apliquem i sobretot a nivell multinivell, resumir les següents, d'acord? Així podem veure que hem estat premiats en algun premi, hem participat en premis, concretament fem projectes d'investigació en alumnes que són talentosos i que volen pues, anar més enllà i els agrada la investigació. Aleshores, el projecte Espalsana, el que parla sobre la salut de l'esquena, té moltes línies d'investigació possibles, com aquesta d'ací, no? Per altra banda, també treballem en la música i en anglès i en moltes matèries pues, composem lletres sobre l'espassant i la salut de l'esquena, d'acord? Així podem veure una diapositiva en la que es passen els tests tant de coneixements en la sala d'entrenadors com de físics, d'acord? Per altra banda, es presenten projectes de ràdio, de podcast, en què l'alumne ha d'explicar tot el que aprèn a través d'àudios, d'acord? També ho podem fer el mateix, però a través de vídeos, on el que l'alumne pues, es grava i acaba realitzant un producte final a mode de vídeo. Així tenim tota la cartellera que pengem en tots els locals, biblioteques, centres d'educació, centres sanitaris per a sensibilitzar abans de fer la implementació. Aquests serien els pòsters típics que els tenim tant en castellà, valencià com en anglès. Fem xerrades també informatives per a pares i mares, així com tallers, i anem, en fi, entre un dels pòsters que tenim és aquest d'estiraments que obliga o recomana fer en 2 sessions del matí diversos estiraments. Així tenim les aules matèria, així tenim uns estiraments en les biblioteques, així tenim el conveni en pediatria, en totes les pediatres de la zona. Així tenim el quadern, que és un poc l'activitat estrella, on s'arrepleguen totes les activitats multinivell i tots els projectes que es poden fer en totes les matèries que es donen en un IES o en un centre de primària. D'acord? Així podem veure que tenim còmics, que tenim aplicacions, que tenim competències matemàtiques, social, competència motriu, en educació física, hàbits, concurs de cartelleria perquè l'alumne que és més talentós a nivell d'educació plàstica i visual puga també demostrar els seus coneixements en aquesta matèria. Així tenim també tots els dibuixos i concursos que s'han fet en primària i en infantil. I així tenim l'entrega de premis que fem pública
valencià, biologia, matemàtiques en investigacions que publiquen també en els seus corredors, exàmens tipus Espalsana, classes de francès i educació física, debats en llengua, en valencià, geografia i història, mapes de prevalències de dolor lumbar, música, la postura dels músics, més música en l'IES que fan els alumnes i que per qüestió de temps no puc comentar, activitats i tallers en pares per a que reforcen tot el que fem amb contractes, com veieu ahir, firmats per a fer un seguiment, formació per a docents i alguna que altra jornada en polítics per a poder difondre tot allò que fem. Moltes gràcies per la vostra atenció i sent no haver pogut ser més breu. Per a qualsevol pregunta, ja sabeu que ens podeu trobar en l'IES Ferrer i Guàrdia o també al correu electrònic. Moltíssimes gràcies.